Avui a la baixa, l'home acusat de la mort de Celia Navarro ha passat a disposició judicial per declarar davant el jutge, encara que finalment s'ha negat a fer-ho. El jutjat de l'Avinguda Alemanya hi ha Agnès Antich. Bon vespre. Quin delicte li ha imputat al jutge? Bon vespre, Toni. El jutge de guàrdia, Antoni Roger, li imputa un presumpte delicte per assassinat i l'envia a la presó provisional i sense fiança. L'arrestat s'ha negat a declarar tant davant la Policia Nacional com aquí, davant el jutge instructor. Segons fonts properes a la investigació, feia de més un mes que es trobava de baixa per una forta depressió i hores d'ara encara es troba en estat de xoc.